Bona nit. Avui al ple del 25 de febrer de 2020, Movem Roquetes han presentat tres mocions. Una primera, demanant a l'Ajuntament que es puguen realitzar unes festes i actes festius més sostenibles en quant a donar suport a les diferents entitats i organitzacions que col·laboren en els actes festius que realitzen al municipi, doncs que es puguen portar a terme accions que vagin en concordança en la protecció del medi ambient, des de temes de reciclatge, des de temes de reutilització, des de temes d'informació i mesures per poder reciclar i prevenir la despesa de material contaminant. També hem portat una moció de suport al sector de l'olivera, vist la situació actual en què la pagesia està passant greus problemes econòmics pels baixos preus dels productes i sent que Roquetes és un municipi olelícola, Movem Roquetes creiem que l'Ajuntament ha de donar suport i demanar a instàncies més altes que es prenguin mesures per poder ajudar els pagesos a revertir aquesta situació de preus baixos i que està fent molt difícil que la gent se pugui dedicar al camp. També, per últim, dir que hem portat una moció de mesures de suport per protecció del Delta de l'Ebre, una moció que també hem presentat, igual que l'anterior del sector de l'olivera, hem presentat als diferents municipis de Movem Terres de l'Ebre, en el qual hem demanat certes intervencions que es portin a terme per poder pal·liar els problemes que té actualment el Delta, ja degut al seu tema de la regressió, lligat al canvi climàtic que l'està perjudicant, més el pas del temporal Glòria, que el va perjudicar, com tothom sap, com vam veure per les notícies. Avui ha sigut un ple on s'han portat moltes mocions dels diferents grups, totes d'un caire bastant territorial, en la que veiem que les Terres de l'Ebre en molts sentits ens veiem perjudicats i sobretot oblidats des de les administracions i que això reverteix en la nostra població. Moltes gràcies.